euros de pressupost. Falla d'este any de l'Ajuntament de València porta per lema Mare Nostrum, és el nom llatí del mar Mediterrani. Lo que ha pretès explicar en esta falla es les cultures mediterrànies que se van desenvolupar a través del temps en aquest mar, ¿no? Entonces, dalt tenim el remat principal, que són dos gladiadors que estan fent una lluita, com en els coliseus romans, i això vol dir la lluita que han tingut les civilitzacions entre elles, no? Bé siga per el tema del comerç, per el tema del territori o simplement per expandir-se més i tindre més poder. Per les escenes n'hi ha també un contraremat o un contracentro que és l'efígie del faraó Tutankamon, que va tota en dorà i bueno, la veritat és que és una peça també molt destacable de la falla. Per baix fem un recorregut de totes les cultures, com anteriorment ha dit. Comencem, per exemple, per els egipcis, on se pot veure com estaven fent les mòmies, les momificacions, i també se pot veure el culte als faraons. Seguint per davant de la falla trobem els fenicis, que tenen un mercat on estan venent marfil, madera, en fi, totes les mercaderies que antigament ells comerciaven en Cartago o en diferents punts del Mediterrani, no? La base de despeses n'hi ha un barco que és guerrero, no? On hi ha dos guerreros en els rems, i això vol dir la ficció que tenien els perses de sempre estar guerrejant, per exemple, en els griegos, en les guerres púniques, i després tenim també representat el que és el culte al foc de sacerdotes perses. Així han fet una xicoteta paròdia en el que està passant ara en la crema de cotxes en València, perquè les crítiques de la falla, al ser alegòriques a les cultures, han volgut introduir un poquet de sàtira referent a l'actualitat.